Titulat Les cabres de Freud és el projecte de final de carrera de Quique Maillo. Es va graduar en l'especialitat de direcció cinematogràfica a l'ESCAC, l'Escola Superior de Cine i Audiovisuals de Catalunya, i avui la Sílvia Carbonell ha estat en aquesta escola. Som a Terrassa, hem vingut a l'ESCAC per descobrir els futurs talents del cinema català. D'aquí surten professionals que aquesta nit estaran a la gala dels Premis Gaudí. Altres arriben als Goya i fins i tot alguns arriben més lluny, a Hollywood. Aquí el que fem és un grau, el grau en cinema i mitjans audiovisuals, són uns estudis oficials de 4 anys. Llavors, solem tenir en aquests 4 cursos uns 300 alumnes, més o menys. Comencen uns 90-95 i acaben uns 70-75. Durant 2 anys tots fan el mateix, és una formació comuna i polivalent, i llavors poden escollir una de 9 especialitats. Poden fer guió, direcció documental, direcció d'art, direcció de fotografia, so, producció i efectes digitals i muntatge. Ara el que estem fent és muntar una pràctica d'examen conjunt en fotografia i direcció d'art. I ara mateix la direcció d'art d'aquest plató està al meu càrrec, però cada setmana rotem. I ara estic fent de directora, però la setmana vinent estaré fent de constructora o d'ajudant. La meva intenció amb aquest decorat és fer com un remake de la pel·lícula Kill Bill per aconseguir una estètica còmic. És la premissa que em donen i amb aquesta estètica còmic és recrear-la, no copiar exactament la pel·lícula, sinó agafar l'espai base i reformar-la una mica. Hem construït aquesta finestra, que ara l'estan acabant de ficar els vidres, el paper d'arròs, i a més tota aquesta part d'aquí de la taulada també l'hem fet nosaltres. I ara ficarem la sal perquè és un espai nevat. Teòricament és un exterior que simula la neu. La teva tasca, en aquest cas, també molt important, direcció de fotografia, què has de fer exactament? El cap de departament de foto, que consta del càmera, de l'operador de càmera, de l'auxiliar, de l'ajudant. Som com un equip de moltes persones que formem tot el departament de foto. També tenim els elèctrics, que són els que munten els focus, els pàlios, totes aquestes coses, i entre tots formem el departament de foto i jo m'encarrego una mica de guiar-los a tots i triar la llum que utilitzarem. Avui anem a fer com una llum de lluna, que farem aquesta llum així una mica més blava. Després dins serà com un interior, que serà una llum més càlida. A mi m'agradaria quedar-me a Catalunya i provar, però si no surten coses, després sí que marxaré o a Madrid o inclús a l'estranger. Això és el magatzem de Trezzo d'art, que és on guardem el que serien sobretot les parets, amb la que després construïm els decorats a plató. Llavors tenim de diferents mesures, amb finestres, portes. Aquí tallem la fusta, fem tota la maqueteria, pintem parets, tenim les finestres. Llavors aquí són una mica els terres que podem fer servir, les moquetes i parquets. A dalt tenim el taller de Trezzo, que és on tenim tots els objectes petits que després fem servir pels decorats. Faig l'especialitat de fotografia i a part treballo aquí com a becari. Al magatzem? Sí, quan no estic a classe doncs estic aquí treballant. Aquí és on hi haurien totes les càmeres, van organitzades com en packs. Cada càmera té el seu trípode i els seus accessoris i quan algun alumne demana una càmera doncs se li agafa un pack d'aquests i se li dona. Aquesta és la Red One, que és així com la càmera que més es fa servir ara, una de les que més es fa servir junt amb l'Alexa. I és novetat de fa uns anys, la tenim aquí. Ara mateix és la càmera amb més resolució que hi ha al mercat. Evidentment que és difícil trobar feina, però que jo els diria una cosa molt simple, que és que la seva feina no està només a Barcelona, la seva feina és al món. A l'ESCAC hi ha 300 alumnes que estudien el grau superior de cinema i audiovisuals. Quan arriben aquí la majoria volen ser directors de cinema, però a la llarga descobreixen que hi ha altres especialitats.
Continuarem parlant-vos del setè art perquè aquesta nit, com ja us anunciàvem, el cinema català es vesteix de gala per celebrar la quarta edició dels Premis Gaudí. L'Acadèmia del Cinema Català organitza aquest esdeveniment per reconèixer el mèrit de les produccions realitzades a casa nostra. Hi ha un total de 22 categories i entre les més nominades destaquen Eva amb un total de 16 nominacions, Mientras duermes amb 15 i Bruc la llegenda amb 12. Som en directe ara mateix a l'Hotel Trip Apollo, a l'Avinguda del Paral·lel, just davant de la sala on aquesta nit es lliuraran els premis. En Gorka és al costat de la directora de l'Acadèmia. Aquí la tenim, Montserrat Magenc. Bona tarda i gràcies per atendre'ns al Connexió Barcelona, perquè tots sabem que estàs molt enfeinada a aquestes hores. Me falten 2 hores i mitja per començar la gala dels quarts Premis Gaudí i per això són els últims moments amb detalls, però encantada d'estar amb vosaltres. Quarta edició dels premis, podem parlar d'uns guardons ja consolidats del cinema català? Jo crec que sí, s'han presentat més de 198 produccions aquest any de molt bon nivell i ha sigut difícil arribar als nominats i ara a veure què passa. La gran triomfadora de l'any passat, Pa Negra, i que ha fet cursa cap als Oscars, s'ha quedat una mica a mitges, però ha anat fins als Oscars. I després Eva i Mientras duermes, a part d'estar nominades aquí, també han rebut moltes nominacions als Goya. Estem fent bé les coses des d'aquí? Home, estem fent bé les coses i pensa també que Chico i Rita sí que està nominada als Oscars, o sigui que una ha arribat fins al final. L'any passat Pa Negra va tenir 13 nominacions, els Gaudí va ser l'inici de la cursa, després els Goya, i estem molt satisfets d'haver arribat on hem arribat, no? I aquest any, doncs, a part d'aquestes Eva i Mientras duermes, que també estan als Goya, doncs aquí també hi ha Catalunya Overales i Bruc la llegenda amb moltes nominacions, o sigui que entre aquestes 4 està la guanyadora. I quins són els requeriments per ser nominat als Premis Gaudí? Home, després d'haver passat tota aquesta primera selecció, que ha de ser una pel·lícula estrenada en un període de temps concret, haver estat qualificada per l'ICIC, doncs després ja són els vots dels acadèmics. O sigui, primer entren totes en votacions i després queda una terna de 4 per cada de les 22 categories que hi ha. Però quan dic requeriments em refereixo, ha de ser llengua catalana, ha de tenir producció catalana, potser hi ha alguns requeriments que hi ha pel·lícules que sí que entren i hi ha pel·lícules que no, no? O sigui, és un festival d'uns premis de cinema català, no? Llavors, sí que distingim millor pel·lícula catalana i millor pel·lícula en versió original no catalana. I a part d'això, totes les altres categories doncs, han de ser amb talent català, diguéssim. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies i molta sort per aquesta nit. Gràcies i demà sabrem qui és el guanyador. Gràcies, Montserrat. D'aquí 20 minuts començaran a arribar els nominats, com ja us hem dit a l'anterior connexió, faran una petita recepció aquí abans d'anar al Teatre Artèria Paral·lel. Allà comença la cerimònia de la quarta edició dels Premis Gaudí, cerimònia que aquest any està inspirada en el teatre musical i comptarà amb la participació de la Barcelona Jazz Orchestra i estarà presentada aquesta cerimònia per l'Alba Florejacs i en Xavi Mira. Molt bé, perfecte. Doncs seguirem els resultats d'aquesta gala. Gràcies, Gorka i Ivan, i podeu mantenir-vos informats a través de la pàgina web del BTV Notícies. Ara nosaltres, quan gairebé són 7:15, us volem explicar la història d'un atleta barceloní que ha participat aquest cap de setmana a Granollers a la mitja marató. És una cursa clàssica pels aficionats a l'atletisme que va comptar amb algunes figures molt destacades, com ara l'atleta de Kènia Patrick Makau, que és plusmarquista mundial, però la sorpresa la va donar aquest barceloní, en Carles Castillejo. Es va endur contra tot pronòstic la victòria. I avui hem volgut felicitar-lo, òbviament, i tenir-lo en directe perquè ens expliqui les sensacions que té i l'hem enganxat fent sessió de fisioteràpia al CAR de